Hola, Perles. Soc Sènia Mulayali, estudiant de Filologia Catalana a la Universitat de València i Boctuber, a més de fer xerrades de literatura i objectius de desenvolupament sostenible a les biblioteques de la Comunitat Valenciana. Avui, amb motiu del Dia de la Visibilitat Lèsbica, vinc a recomanar-vos alguns llibres. En primer lloc, vos recomane Permagel, d'Eva Baltasar. Permagel és la part de la Terra que no es trenca, i a més, és la membrana que envolta la nostra heroïna. La protagonista vol fugir d'eixa zona de confort on les proteccions i les sobreproteccions de la gent que ens envolta, la gent que ens estima, ens fan com encollir-nos i crear o creure que tenim una fragilitat interna que hem com de conservar o cuidar. Ella, mitjançant la lectura i el sexe, cuidant molt bé la seva moralitat, intenta buscar eixa llibertat, desfent-se de tota eixa protecció que l'envolta, intentant també superar les adversitats que li proposa o li posa la societat en general, intentar sempre veure una llum, trobar força de dins cap a fora i mai fer-se xicoteta. Així que el recomano perquè a mi, la veritat, que m'ha servit molt per mirar dins de mi i veure que sempre hi ha una força que t'impulsa a fer les coses quan realment creus en elles. En segon lloc, vos recomano... Coneixeu la pel·lícula La vida d'Adele? Si no l'heu vista, mireu-la, perquè està basada en este llibre que us vaig a recomanar. El azul és un color cálido, de Julie Magot. Òbviament està traduït del francès, però a mi m'agrada perquè ens conta com un adolescent descobreix la seva sexualitat anant pel carrer que es creua amb una parella de xiques. Una d'elles porta el monyo blau, per això el títol del llibre. I li somriu, i amb aquest somriure se li fa com un aleteig a l'estómac i s'enamora. I a partir d'ahir comença a canviar les seues relacions amb la família, amb les amigues, amb les companyes de classe, amb la gent amb la qual havia tingut relacions habituals. Amb ella mateixa també està en un procés de transformació i de coneixença o desconeixença. El recomano perquè moltes voltes ens podem sorprendre si fem cas als sentiments que ens sorgeixen però no sabem com assimilar-los. Perquè hi ha voltes que tenim, com bé ho diu l'escriptora, o escriu al llibre, n'hi ha sentiments que els sentim però no entenem per què apareixen. Aleshores hi ha voltes que hi ha que indagar i preguntar-se coses i buscar i aprendre d'aquestes coses. I per això vos recomano el tercer llibre, perquè Más que amigas, de Jennifer Quiles, és un llibre on ens contesta a preguntes com: soc lesbiana? Soc bisexual? Amb qui parlo això? Què fa una dona amb una altra dona en un llit? Què és el que es fa? Ho conten els meus pares? O no ho busque? Hi haurà gent que li passa aquestes coses? Totes aquestes preguntes quotidianes que te pugues fer o te puguen sorgir com un flash, però mai les comentes amb ningú. En aquest llibre, òbviament, mai n'hi ha una resposta concreta per a cada pregunta, però és com una mena d'orientació per a intentar trobar com una eixida o una escapatòria. Va dirigit a totes aquestes dones que s'han sentit atretes per altres dones però que no han sabut com assimilar-ho o amb qui parlar-ho o com gestionar-ho, que moltes voltes tenim molt clars els sentiments però no els fem cas. Així que l'orientació sexual, al cap i a la fi, és d'un mateix i no ha de fer cas a cap comentari de la resta de gent, sobretot a la gent irrespectuosa, perquè en un dia com avui només puc demanar respecte, estima i voler aprendre. Així que bon dia de la visibilitat lèsbica.